La otra es perseguir trencanestines. La presunta educadora no es idea de ninguno, no es fruit de res, sino que es algo que es va construir, que va acabar cada vegada, afortunadamente, va a agafar más fuerza. Pero encara hem de trencar molts estigmes de les persones que, desafortunadament, no poden entrar dins, murs endins, perquè vegin què està passant a dins. Dins de presó, el dirigent queda fora. Ja fa molts anys que no hi és. I encara, des de fora, hi ha aquesta idea més de castiguem, castiguem. No, ens equivoquem. Per tant, trenquem aquest estigma. Funciona més una piscina dins un centre penitenciari que un aïllament, que un tancament. Per tant, posem piscina. Si ha de funcionar més, posem-la. Per tant, trenquem amb els estigmes del que ha d'anar dins d'una presó. Funciona més perquè és l'ús que se'n faci, no?, amb el procés de tractament de la persona. També fem aquest llibre perquè generant accions educatives, proposant accions més, des d'una mirada potser més tractamental, més de canvi, afavorim aquesta idea de la reinserció. Ens el Paco, ojalà que el present Paco, però bueno, de moment, amb un 20 ja el firmaríem, parlant d'aquesta reducció d'un 10%, és molt, i a poc a poc ha d'anar cap allà. Per tant, si introduïm, si incorporem canvis, si introduïm l'educació dins dels centres penitenciaris, afavorim el procés de reinserció, que al final és pel que hem inventat les persones. Bé, hem inventat altres coses, però a poc a poc han anat agafant aquesta forma. Llavors, per què tenim centres penitenciaris? Perquè no hi torni un delicte. Doncs com ho hem de fer? Educant. Doncs apostem. Per tant, hem d'anar explicant, hem de poder-ho explicar. No podem agafar a tots els ciutadans de Catalunya i portar-los dins el centre, no crec que ens deixin. Llavors, com que no ho podem fer, el que podem fer és treure un llibre a tots els ciutadans de Catalunya. Ojalà. Però, bueno, però busquem això, busquem aquest espai d'expliquem que realment aquest càstig, cada vegada que hi ha un nou delicte, aquesta ànsia d'augmentar la pena, no és efectiva si darrere d'aquest augment de pena no hi ha una acció educativa, que l'acompanyi. Perquè també, d'alguna manera, nosaltres no podem prevenir el delicte que ja està fet, sinó que el que hem de treballar és per evitar que hi hagi nous delictes. I dins dels centres, el treball que es fa és per evitar que hi hagi nous delictes. I quan estem parlant d'educar, també a mi em ve al cap la responsabilització de la pròpia persona. Ja no només amb el delicte, sinó amb tots els aspectes de la seva vida que d'alguna manera l'han pogut portar al centre. I també hem fet aquest llibre perquè necessitem de la reflexió i del diàleg amb la teoria. És a dir, aquest llibre parteix de casos reals que nosaltres hem acompanyat amb el temps que portem treballant al centre, però també de la necessitat de poder donar resposta a dir per què hem fet el que hem fet, des d'on ho hem fet, sí? Amb intervenció amb aquesta persona i de buscar referències, no?, en la teoria que puguin ajudar-nos a dir val, el que hem fet ha estat bé, no, el que hem fet aquesta vegada no ha funcionat amb intervenció amb aquesta persona, provem altres metodologies, provem altres formes de fer, no? I necessitem no només fer per fer, sinó avaluar el que fem per millorar la nostra pràctica també. Una administració que sigui eficient, que sigui eficaç, en aquest cas, el centre penitenciari com part de l'administració, ha de conjugar la participació de la societat civil, la pròpia administració, amb l'acadèmia. És a dir, que hi hagi diàleg entre les tres parts és allò que ens portarà a millorar. Llavors, el que buscàvem en el llibre, d'una manera potser discreta, però era posar un puntet de diàleg entre allò que estem fent, ho estem fent bé, per què ho estem fent bé, quines són les idees que avalen aquell fer que estem realitzant, quin és el marc teòric que d'alguna manera explica per què prenem aquest camí i no en prenem un altre. Llavors, d'una manera, torno a dir, d'una manera molt discreta, perquè no vol ser un tractat metodològic, no vol ser un tractat més científic, sinó que vol ser aquest espai més dialogant entre, en aquest cas, l'acadèmia i la pràctica. També aprofitant que tots dos venim o bevem del món de l'acadèmia i del món de la pràctica. Això ens ha permès generar aquest diàleg. Vale, i com ho hem fet tot això? És a dir, què hi ha aquí dins? A dins del llibre què hi ha? Hi ha 10 capítols amb un pròleg i un epíleg.
Doncs aquests 10 capítols, al final, el que la manera de plantejar-s'ho, inicialment havíem pensat des de que unitat surt, entra fins que surt, però això, aquest recorregut lineal no és cert, no és real. Vull dir, els recorreguts són circulars, i dins l'àmbit penitenciari, déu-n'hi-do, alguns loopings que anem veient, són molt, molt circulars. Llavors, ho vam plantejar des de les emocions, perquè al final molta part del nostre treball es basa des del treball de l'emoció. És a dir, què és el que sento jo, com ho sento i com gestiono allò que estic sentint, quina experiència m'aporta, per després poder aplicar-ho més endavant. I també les emocions que senten les persones que passen per presó. El pròleg està fet per... Bueno, li vam demanar a un intern que el pogués fer i sense donar-li cap tipus... La indicació d'alguna manera no, que li vam demanar era que expliqués la seva experiència pel centre i ell mateix va fer, quan llegiu el pròleg veureu, tot són les emocions que sent a l'arribada d'ingressos, les emocions que sent quan deixa la família, quan passa mòdul, no? I ens va agradar, no? Perquè en el fons dius, hosti, nosaltres podem estar parlant de tots els nostres, el que sentim en cada un dels moments, però és que ells també hi ha una part, no? I aleshores els capítols, cada capítol és una emoció, val? Que dona pas a un moment del pas pel centre. I és, llavors això, el capítol del llibre és això, és una primera història, una història que al final són petites experiències vitals que tant la Janina com jo mateix hem anat recollint al llarg dels anys i que anàvem compartint amb les passejades que fèiem alguns diumenges, aprofitant i anàvem parlant. Doncs mira, això, aquest cas, aquesta història de vida, aquesta altra... Llavors anàvem veient aquelles històries que creien que poguessin ser rellevants, són les que triàvem com a mat de treball. Llavors explicàvem això, el que buscàvem és una emoció central en què es treballi i l'explicació, aquesta interacció entre intern i professionals penitenciaris. D'alguns capítols sí que hi ha molt més és aquest diàleg que pugui haver entre els diferents professionals penitenciaris. Per tant, que parlàvem una mica és aquesta obertura més de mirada del que és la comunitat penitenciària. I després, una vegada això ho tenim fet, en el que molts professionals segurament us hi podeu sentir identificats, i això també ho he viscut, perquè evidentment són fets del dia a dia, després el que fèiem és aquest diàleg d'alguna manera amb els experts. És a dir, hem anat a veure què diuen els experts, què ens expliquen els experts sobre això. Torno a dir, no és una mirada molt academicista, perquè no ho volíem, però sí que buscàvem entendre què estem fent. Estendre el what works, el que funciona, el que està funcionant i per què allò ha funcionat i no funciona una altra cosa. Doncs per això. Sí, i després, al final de cada capítol, hi ha dos QRs amb dues bones pràctiques que s'estan portant a terme, no només a Lledoners, sinó a diferents centres penitenciaris de Catalunya. També relacionats amb la temàtica del capítol, perquè us feu una idea, eh? Un capítol pot parlar de l'acollida, que deia el Paco, no? De tot aquest sentiment, quan entres per primer cop, quan es fan tot el primer registre d'ingressos, no? El que suposa, l'impacte que suposa l'entrada a presó, val? Ho relacionem a nivell teòric amb les teories de l'acollida, no? Vull dir, amb diferents... Val? I després hi ha dos QRs per ampliar més la informació, val? Amb bones pràctiques que poden no tenir a veure amb la temàtica. Penseu que està escrit de forma molt amena perquè nosaltres treballem amb la quotidianitat, treballem amb les petites coses, eh? Els educadors i les educadores socials fem el quotidià, val? Per tant, és planer i molt entendut. Les coses QRs, evidentment, no és, ho hem de confessar, no és una intenció nostra, aquesta sí que va ser una proposta editorial, de per què no obrir el llibre, que el llibre, d'alguna manera, també tornar una altra vegada a la mirada de la presó no és només el que hi ha murs a dins, sinó que és el que hi ha murs a dins i murs en fora, doncs volíem que el llibre tingués tapes en fora. Llavors, la idea del QR és aquesta, podem escanejar i podem sortir del llibre per aprofundir una mica més en aquest contingut. Ens va agradar molt aquesta idea, ens va generar algun mal de cap, perquè evidentment això volia dir més recerca, però això fa més, m'ha après, però és que bastant. Bueno, perquè et quedes com molt sorprès també quan fas com el recull de totes les bones pràctiques que s'estan portant a terme a Catalunya. I realment és un plaer, nosaltres hem descobert. I finalment,
hi ha una part que aquí diem, la finalitat solidària o la militància d'alguna manera, perquè començàvem explicant per què havíem convidat el Xavier Badia. Nosaltres no podem fer la feina sols, nosaltres necessitem de les entitats i nosaltres no imaginàvem fer un llibre per nosaltres. Aleshores, les aportacions de les vendes del llibre, ja la meitat aniran a dos projectes que estan participant a centres penitenciaris. El primer és el programa Suport de Justícia i Pau. I el segon és el del Perro Verde. Val? Clar, també, bueno, explica a l'hora de decidir les... A veure, si les entitats, es fa molt difícil, en el moment que teníem clar que volíem fer aquesta col·laboració o aquest co-treball amb les entitats, quines entitats triem? Perquè les que venen allò és, home no, si hi ha moltes més entitats, llavors, a l'hora de triar l'entitat, el que vam buscar és entitats que tinguessin una repercussió important en aquest procés de canvi dels interns, però que alhora estiguessin d'alguna manera implicats ciutadans que aporten també el seu temps, que aporten el seu gra de sorra. Llavors buscàvem entitats de voluntariat que estiguessin fent molt bona feina durant molt temps.